entrenadors. Ja els tenim aquí. Amb el número 38, el porter Oyer. Doncs han canviat el guió, estava previst que sortissin els entrenadors, però també sortiran els jugadors. Amb Oyer a la sala. Thiago. Amb el 26, Fontàs. Aquí tenim l'Andreu Fontàs, el banyolí. Amb el 22, Abidal. Amb el 21, Adriano. Amb el 20, Afelai. Amb el 19, Maxwell. Amb el 18, Milito. Amb el 17, el que va fer el primer gol, Pedro. Segona gran ovació de la nit, després de Vidal. Pedro, l'home que sempre marca els dies importants. Sí, senyor, l'home de la final. Pedro Rodríguez, Pedrito. Amb el 16, Busquets. Quin gran partit el de Buffy ahir. Quin gran partit el de Buffy. I això que alguns no volien que jugués la final. Amb el 15, Keita. Surt el Malià, amb la bandera del país agafada al coll. Amb el 14, Mascherano. Quin final de temporada el del Jefecito. I quina connexió amb la graderia només en una temporada al Barça. Amb el 13, Pinto. Amb l'11, Jeffrey. Qui va fer el tercer gol? Lionel Messi! Això s'ensorra. Reverències del públic i, sobretot, reverències dels companys. Amb el 9, Bojan. Qui va fer el segon gol? David Villa!
altre dels golejadors de la nit d'ahir, David Villa amb la bandera asturiana. I avui de moment no canta, però balla, entra fent unes passes de ball. Veurem si després també s'anima. I penso que el Manel Vic ha invertit l'ordre dels gols, de Villa i de Messi. Messi va fer el segon i Villa el tercer. Amb el 3, Piqué. Enorme també el partit de Piqué. Amb el 2, Alves. Surt també Dani Alves amb aquest fantàstic barret. Jo crec que és el barret de les celebracions, no? Perquè el dia de la Lliga també el duia, no? Sí, portava el mateix, Lluís, portava el mateix. Barret i americana, i calça curta. Un autèntic modelet. El que no portava era aquesta americana i aquesta corbata i aquest jersei de ratlles a sota. I atenció que és una dels capitans. Valdés, Xavi i Puyol. Els capitans i la Copa l'Orelluda. La Copa de Campions. No, crec que és la Lliga. Porten la Lliga. Porten el trofeu de la Lliga i vull imaginar que el trofeu de la Champions la trauran Guardiola i Tito Vilanova. I ara qui falta? Qui falta? Els entrenadors Tito Vilanova i Pep Guardiola. Ara sí, la Copa conquerida ahir una altra vegada a Wembley en les mans de Tito Vilanova i de Pep Guardiola, passant pel mig del passadís que formen tots aquells que s'anomenen l'altre equip i camí ja de l'estrada d'aquest escenari on espera la resta de la plantilla amb el trofeu de campions de Lliga 2010, 2011 i el de la Champions. Així, ben posada, que es vegi bé. I podien haver afegit la Supercopa guanyada el mes d'agost. Sí, perquè el Barça aquest any ha guanyat Lliga, Champions i Supercopa d'Espanya contra el Sevilla. El que passa que això ja queda tan lluny. Que sembla que hagi caducat. Doncs ens n'oblidem, però és que el Barça ha fet triplet aquest any també. I tant, 3 copes més. Eufòria ara en aquest escenari. I Lluís tocarà ja començar a escoltar els primers parlaments, que comencen formals i acaben més deixats anar. Ara la cançó que s'ha convertit en l'himne, la banda sonora de l'afició del Barça després d'aquesta final. El por qué i por qué. Tot i que alguns no acaben d'estar segurs del tot si votar damunt d'aquesta plataforma és del tot segur. És una mica allò de atletas bajen del escenario, Sí, una miqueta. Millor que baixin a la superfície blava, per evitar ensurts d'última hora. Avui començarà el capità. O farà de mestre cerimònies, com el dia de la Lliga. Es prepara, per tant, Carles Puyol amb el micròfon per dirigir-se als 100.000 espectadors que avui hi ha al Camp Nou. 100.000 culers. Bona tarda. Gràcies per estar aquí. Us vam dir que tornaríem. Ja estem aquí. Celebreu-les perquè costa molt de guanyar. Moltes gràcies, visca el Barça i visca la Pobla! Bona tarda a tothom.
benvinguts. Gràcies a tota la gent que ens ha acompanyat de l'aeroport aquí, gràcies a la gent que va venir ahir a Londres, els que van tenir la sort de tocar-los l'entrada per anar-hi, evidentment. A tots els que vau estar aquí, avui els que ens acompanyeu, gràcies per sentir-nos, ens feu sentir tan a prop vostre. Gràcies pel suport de tot l'any, per aquestes dues meravelloses copes i una petitona, que és la Supercopa, que no l'hem tret. Repartirem l'any que ve a través del treball, de la humilitat i del que són aquest equip que ho ha demostrat durant aquests 3 anys inolvidables. Gràcies a vosaltres. I en la celebració de la Lliga van parlar tots menys un. Ara sí, ha arribat el moment que tots esperaven, el moment que ens va prometre. Parlaria el dia 29 i ja el tenim aquí. Prometí que hoy iba a hablar y acá estoy. La verdad no tengo nada que decirles, simplemente que disfrutemos de esto, agradecerlo por este año y ojalá podamos disfrutar de muchas más. Visca el Barça y visca Catalunya. Ja t'he dit, Lluís, que no esperessis el discurs del rei. Ni el d'Obama. Parla al camp. I prou que en té. Sí, sí. Es prepara la desfilada de Moltíssimes Canalla. gràcies. A mi se m'han acabat les paraules ja. Gràcies per tot. Aquest equip és collonut, simplement és collonut. Moltíssimes gràcies. Visca el Barça i visca Catalunya. Sempre m'he sentit orgullós de ser culer i de ser català. Ara més que mai. Gràcies a tots. Crec que és moment que parli la Vidal. On està? La Vidal, sisplau. Bona nit a tothom. Primero, muchas gracias por todo, por el apoyo que nos habéis dado toda la temporada. Sin eso creo que no podíamos ganar los títulos. Y segundo, quería decir gracias al equipo, sobre todo al Capi ayer, que me hicieron un gesto importante, darme el brazalete. Capi, Xavi, Andrés, Leo, gracias de verdad. Y de verdad que fue el mejor día de mi carrera de futbolista. Y levantar la copa, esta Champions, para mí era impresionante. Muchas gracias, visca Barça y visca Catalunya. Andrés, por favor.